Bé, jo estudiava enginyer industrial i a l'escola d'enginyers hi havia l'aula de cultura i vaig veure anunciada una xerrada a l'aula de cultura d'un tal Lanza del Basto i vaig anar. I el que va dir, bueno, d'alguna manera dintre meu va ressonar, dir el que diu aquest home és veritat, no? Llavors, al final de la xerrada, com acostumava a fer el Lanza, va dir hi ha un grupet de gent que vol seguir aprofundint sobre aquests temes, si algú està interessat, que doni el nom i l'adreça al sortir, no? I em vaig donar el nom i l'adreça i em van avisar a la següent reunió i vaig començar a anar al grup d'Amics de l'Arca de Barcelona. Així el vaig conèixer. Bueno, el Lanza, el seu ensenyament és sobretot d'unitat de vida, que no tinguem per un costat una vida professional, una altra vida familiar, una vida cívica, de no sé què, sinó la unitat de vida, no? Per tant, tots els aspectes de l'ensenyament de l'ANZA estan relacionats i no són aliens els uns als altres, sinó que formen una unitat, no? El Daniel Vinya posa un exemple d'una catedral que té diverses portes. I llavors l'ensenyament de l'ANZA, un hi pot entrar per la porta de la benevolència, per la porta del diàleg interreligiós, pot entrar per la porta de l'ecologia o per altres portes, però a dintre, un cop has entrat, a dintre hi ha una unitat, no? A dintre hi ha, bueno, seguint el símil de la catedral, hi ha una llum que entra per uns vitralls i que se suposa que ho il·lumina tot i que d'alguna manera il·lumina la teva vida. Llavors, esclar, sobre el tema religiós que tu preguntes, les comunitats de l'Arca que va fundar l'ANZA s'accepta una persona de qualsevol religió i també persones que se'n diuen cercadors de la veritat, que no tenen una religió específica, però diuen cerquem la veritat, no? Llavors, sí, com deia Gandhi, la veritat és Déu, doncs d'alguna manera també tots van cap a Déu, no? El Lázaro Basto, ell era catòlic. De fet, ell es va reconvertir al catolicisme, però això no sé si sortirà més endavant, no? Ell, de petit, es feia preguntes amb el seu germà i la feien els seus professors i a persones adultes, i les persones adultes no els hi contestaven les preguntes. Deien, això encara és massa petit, quan siguis gran ja ho entendràs. I això a ell i al seu germà no els agradava gens, no? De tal manera que ja suposo que devia ser quan va ser el batxillerat a París, ell va deixar l'església i va passar a ateu, i no agnòstic, sinó ateu militant, diguem-ne, no? Llavors va ser després, quan a Pisa, acabats els estudis de filosofia a la universitat, estava fent la tesi doctoral i no acabava de trobar el desllorigador del tema trinitari. Bueno, aquest és un tema també que sortia molt, molt lluny, no? Ell de petit va tenir la intuïció que tota cosa està relacionada amb tota altra cosa. Això és un pensament que altres han desenvolupat, no? Que arrenca dels grecs clàssics i passa per Ramon Llull i per Giordano Bruno i per Nicolau de Cusa. Però bueno, ella, la seva tesi doctoral, el fonament de que tot està relacionat amb tot, el fonament filosòfic, que era una tesi de filosofia, no hi acaba d'entrar, no?
Llavors un amic seu li va dir: per què no llegeixes Sant Tomàs d'Aquino? Què diu sobre això? Que a més era parent teu, perquè bueno, la mare de Sant Tomàs d'Aquino era de la família Basto, i el Lanza del Basto, encara que ell no es deia Lanza del Basto, es deia Lanza di Travi, Branciforte, però el seu pare, que era sicilià, venia de la branca de la família dels Basto, no? Però Basto és una ciutat que hi ha a la costa adriàtica d'Itàlia. Llavors ell va anar a la biblioteca, va demanar de la Summa Theologiae de Sant Tomàs d'Aquino el volum sobre la Trinitat, de Trinitate, perquè està en llatí, no? I això ho explicava, jo li vaig sentir explicar diverses vegades, no? El bibliotecari va buscar llibres, estava ple de pols perquè ningú l'havia consultat des de feia molt temps. Llavors ell va anar amb un seient de lector, va obrir el llibre a l'atzar i va llegir a l'atzar. I el que va llegir deia: Deus est relatio, non autem relativa, quia immutabilis. És a dir, Déu és relació, però no és una relació relativa perquè és immutable, és a dir, és una relació absoluta. Llavors, ell va llegir això, va tancar el llibre, el va tornar al bibliotecari, i el bibliotecari irònicament li va dir: ja se l'ha llegit tot? I ell va contestar: he llegit suficient per estar-ho meditant tota la vida. Llavors, sobre això, Déu és relació, i el Déu cristià és Pare, Fill i Esperit Sant. És la relació del Pare amb el Fill en la unitat de l'Esperit Sant. Sobre aquesta base, totes les relacions deriven d'aquesta base. Les altres relacions són relatives, mentre que la de Déu és absoluta. Però les relatives pengen, no? O sigui, Lanza feia molt el símil d'una balança amb dos platerets. O sigui, tota cosa està relacionada amb tota altra cosa, com un plateret d'una balança amb un altre plateret d'una balança. I la balança oscil·la, no? Bueno, per exemple, jo i tu tenim una relació. Es pot fer el símil d'una balança, no? I oscil·la. Hi haurà un moment del temps que un plateret passarà més que l'altre i en altres moments serà al revés, no? O jo o la meva dona, són dos platerets de la balança, diguem-ne, matrimonial. En uns moments del temps pesarà més un plateret o pesarà més l'altre, no? I una persona mateixa ja és una balança perquè té l'interior, l'exterior i la relació entre el seu interior i el seu exterior. I llavors també aquesta balança pot oscil·lar i predominar l'interior o predominar l'exterior. I al llarg del dia o al llarg dels mesos l'oscil·lació pot anar variant, no? Llavors totes aquestes balances pengen les unes de les altres i al final pengen de la balança divina que no oscil·la, està immutable perquè la balança del pare pesa infinit i la balança del fill també pesa infinit i són el mateix infinit, per tant no oscil·la, no? Però això és una de les idees del Lanza, no? Llavors totes les altres coses venen d'aquí. Llavors ell, al moment que va llegir aquest text de Tomàs d'Aquino, es va reconvertir al cristianisme que havia abandonat de jove. Llavors va ser una conversió, diguem-ne, intel·lectual o filosòfica. Llavors va dir, bueno, i això com es viu? Si jo tinc un interior i un exterior, què he de fer perquè la meva balança estigui equilibrada? Perquè jo sigui una persona equilibrada i no una persona desequilibrada, no?
Llavors va començar a llegir místics, que ningú li havia parlat dels místics, i va llegir místics cristians, Joan de la Creu o Teresa d'Àvila, no només catòlics, sinó també protestants, el Ruysbroeck, va llegir místics jueus i místics musulmans, i va llegir Ramon Llull, ara que acabem l'any Ramon Llull, i va llegir sobretot el llibre de Miqui Amat, i precisament va estudiar català antic per poder llegir el llibre de Miqui Amat en la versió original de Ramon Llull amb el català aquell de fa 6 segles, no? O sigui, ell sabia llengües i tenia facilitat per les llengües, però a més, clar, perquè ell de petit, el seu pare sicilià, la seva mare belga d'expressió francesa, i tenien una institutriu perquè els 3 nens parlessin anglès, una institutriu que li parlava anglès. Per tant, ell va pujar de petit amb la llengua siciliana, que no és un dialecte de l'italià, és una llengua, la llengua italiana, la llengua francesa i la llengua anglesa. I com va estudiar a París el batxillerat, per tant va millorar la francesa, va fer filosofia a Florència i Pisa, i en filosofia va estudiar alemany, com s'havia d'estudiar alemany en aquella època per qualsevol persona que estudiés filosofia, i va passar un any a Berlín aprofundint l'alemany, no? I després va estudiar espanyol. D'estudiar va estudiar una mica d'altres llengües, el grec, l'hebreu, etc. No? Però, per tant, ja tenia una facilitat per les llengües, però va estudiar català medieval per llegir el llibre de Miqui Amat. No? Era catòlic, però a les comunitats de l'Arca es resen unes pregàries que no són confessionals de cap religió, sinó són les pregàries que va escriure Lanza del Basto, que en principi un creient de qualsevol religió les pot resar, sobretot si és una religió abràmica, judaïsme, cristianisme, musulmans, bahais. Els budistes i els hinduistes els hi pot ser més difícil perquè ells no tenen un déu personal, no? Tenen una transcendència més oceànica, no? Però també es poden resar, no? Unes pregàries que es resen cada dia, al dematí, un altre al migdia, un altre al vespre. I a més, cada dia de la setmana hi ha una pregària pels hinduistes, pels budistes, pels musulmans, pels jueus, pels protestants, pels catòlics, no? O sigui, el tema interreligiós va ser un pioner també en aquest tema, Lanza del Basto. El tema de com aquesta idea intel·lectual de la unitat de l'interior i l'exterior i que estiguin equilibrats, o sigui, deia, què és la veritat? Una de les definicions és l'interior com l'exterior. Això com es duu a la pràctica? Ell, després d'acabar la tesi a Pisa, va peregrinar d'alguna manera, buscant a la vida pràctica, ell va veure que la societat occidental no és la resposta adequada per fonamentar una societat justa, en què cada persona estigui equilibrada a l'interior i l'exterior i cada persona amb una altra persona estigui equilibrat a la balança. Llavors, si la societat occidental clarament no és la solució, és una solució equivocada, quina és la solució, no? Llavors ell va estar un temps, va recórrer Itàlia durant mesos, va recórrer França durant mesos, a vegades a peu, a vegades en bicicleta, i guanyant-se la vida, doncs, anar a una casa de pagès i dir necessiteu que faci alguna cosa, o si no, doncs ell
esculpint metall a una pedra, feia una obra d'art i després la venia amb un mercadillo, perquè el tema de les arts també era molt important, el concepte, no? El concepte de Lanza, no? Per tant, ell va cultivar la pintura, l'escultura, l'orfebreria, etc. La bona música, encara que la música va ser posterior. I així, i després de peregrinar i d'estar un any a Berlín, va estar a París un temps, i a París una noia li va ficar a la bossa la biografia de Gandhi escrita per Romain Rolland, que era la biografia en aquell moment, això, quin any devia ser? Bueno, en Gandhi encara era viu, per tant és una biografia que després el Romain Rolland va anar allargant amb els anys posteriors de Gandhi, no? I l'última edició ja és una altra, no? Que hi ha una traducció catalana famosa. Llavors ell va llegir el llibre sobre Gandhi i va dir, jo aquest home l'he d'anar a conèixer. No va poder anar a la Índia immediatament, em sembla que va ser l'any 37 que va poder anar a la Índia, no? I llavors el llibre que va escriure de tornada de la Índia es diu Pelegrinatge als orígens, en la traducció catalana, Peregrinatge aux sources. En castellà es diu Peregrinación a las fuentes, però en català el traductor, que em sembla que era en Tasis, va preferir no posar pelegrinatge a les fonts, que seria una traducció més literal de pelegrinatge als sources, sinó pelegrinatge als orígens, perquè a Catalunya hi ha moltes poblacions que es diuen les fonts. A prop de Terrassa o altres hi ha les fonts, que algú no es pensés, llegint pelegrinatge a les fonts, que era un pelegrinatge físic a una població que es deia les fonts. I per això va posar els orígens. I el Lanza va trobar bé que es digués així, en català. Perquè, esclar, sources en francès és fonts i és origen, no? I, de fet, el pelegrinatge va ser a les fonts de la no violència, a conèixer Gandhi i l'Ashram de Gandhi, i el pelegrinatge a les fonts del Ganges, que són les fonts d'un riu, que són unes fonts, no? Perquè encara que el Lanza era cristià i no era hinduista, els hinduistes de l'Ashram de Gandhi tenien d'alguna manera l'obligació, un cop a la vida, de pelegrinar a la font dels Ganges. I ell, ja que els altres de l'Ashram ho feien, doncs ell també ho va fer, no? Ell ho va fer sol i el llibre explica totes les vicissituds i com va estar a punt de morir algunes vegades, etc. I d'alguna manera, quan va tornar de les fonts del Ganges, estava canviat, no? Estava transformat i havia entès bé la no violència, els orígens de la no violència. A l'Ashram de Gandhi, ell hi va estar un any aproximadament, fins que va sentir una veu que li deia torna i funda. Ell primer no volia, però la veu insistia, torna i funda. Ho va parlar amb Gandhi, Gandhi va dir, em sembla que no estàs prou preparat encara. Estigues aquí a l'Ashram amb mi 3 anys i després torna. Però ell va dir, no, jo he de marxar i va tornar, no? Va tornar a les seves pàtries, ell parlava de les seves pàtries en plural, perquè ell, encara que havia nascut a Itàlia, s'havia format a França també, i ell parlava indistintament francès i italià molt bé. De fet, la majoria de llibres seus estan escrits en francès, no? Alguns els va traduir ell mateix a l'italià, o al revés, el primer llibre va ser en italià, el va traduir ell al francès, no?
però bueno, per tant ell parlava de les seves pàtries, va tornar i la va poder fundar fins al cap de 3 anys. És pensar, en Gandhi tenia raó que necessitava madurar 3 anys per poder fundar, no? Ell a París va començar a tenir deixebles, ells feia unes xerrades cada setmana. El tema del treball manual és molt important en l'ensenyament de l'ANZA, no? Si hi ha d'haver-hi un equilibri entre l'interior i l'exterior, hi ha d'haver-hi un equilibri entre la meva vida interior i la meva vida exterior que faig amb les mans. I per tant, a les comunitats de l'Arca tothom fa treball manual i treball intel·lectual o com es vulgui dir, no? I els oficis també es van rotant, doncs, el pa hi ha un que fa de forner durant un any i després canvia a un altre, o el que fa els formatges, o el que fa anar a l'hort, o els arbres fruiters, o el que sigui, no? I llavors aquest primer grup de deixebles a París, als anys 40 devien ser, va fundar uns tallers per fer treballs manuals. Llavors, un cop a la setmana, ells els hi feia, a tots els que vivien a aquests tallers, una xerrada comentant l'Evangeli. Aquestes xerrades estan recollides en un llibre, el Comentario de l'Evangelio, hi ha traducció al castellà, Comentario de l'Evangelio, no? Va agafant trossos de l'Evangeli i els comenta. Va morir Gandhi i els periodistes de París van buscar-lo amb ell, que sabien que ell era deixeble de Gandhi. No, què ha de dir sobre Gandhi? Bueno, ell va dir, no es tracta ara de dir què s'ha de dir sobre Gandhi perquè ell hagi mort, no? És un altre tema. I després va esclatar la Guerra Mundial, ell va intentar fer de camiller de la Creu Roja, a Suïssa, etc. I després, acabada la guerra, uns deixebles van anar i van dir què s'ha de fer, què hem de fer. I llavors ell, que ja havia rumiat tot el que havia de dir, quan algú em pregunti què hem de fer, voldrà dir que ha arribat el moment, que ara és l'hora adequada. I els va dir, hem de fer fundar una comunitat no violenta a imatge de l'Ashram de Gandhi, però adaptada a Occident, i que tindrà una manera de fer determinada, una manera de fer treball manual, de fer treball intel·lectual, de fer pregària no confessional, i van fundar una primera comunitat a l'oest de França, que va fracassar. Va fracassar perquè acceptaven a tothom que s'hi presentava. I llavors després alguns dels que hi havia no seguien les regles o algú tenia problemes mentals i es va haver de tancar. Llavors això va ser una primera crisi per a l'ANZA, no? Perquè en Gandhi ja li havia dit, si la idea que tu tens ve de Déu, ho aconseguiràs. Però si no ve de Déu, ve de tu, fracassaràs. Llavors, quan aquella comunitat va fracassar, va dir, això vol dir que aquesta idea no venia de Déu? Van passar un temps, llavors ell ja s'havia casat amb Chanterelle. Chanterelle era una noia de Marsella que cantava molt bé, sabia de música, li va ensenyar música en l'ANZA, que no sabia de música. I, bueno, ella li deien Chanterelle per això, perquè cantava molt bé, no? Ella deia Simone.
I llavors van tornar a París i més endavant va haver-hi altra gent interessada en formar comunitat i llavors en una finca de la família de la Chanterelle al costat del Roine o del Ròdano, com vulgueu dir, van fer una comunitat, la comunitat de Valena. Però ja amb una regla i amb un procés per entrar, que primer s'havia de demanar entrar, passar un mes a la comunitat perquè veiessin bé com funcionava, després demanar l'ingrés i una espècie de noviciat durant un any, i llavors sí, tots els que ja eren a la comunitat acceptaven el que volia entrar, podia entrar. Si algú no l'acceptava, no podia entrar. Si volia entrar una parella, perquè respecte a matrimonis havien de ser els dos que volguessin entrar al mateix temps. Bé, llavors aquesta comunitat sí que va funcionar bé, amb la regla que està escrita en un altre llibre del Lanza, l'Arca tenia per vela una vinya, fins que van marxar d'allà i se'n van anar a la Borinoble. La comunitat aquesta que hi havia a Bolena, cada matí, quan s'aixecaven i feien la pregària del matí abans d'esmorzar, allà al fons de l'horitzó veien les centrals nuclears que hi havia allà, que aprofiten l'aigua del riu Roine, no? I a més hi havia indústria a prop. Llavors van fer una permuta de terrenys amb uns terrenys a la població que es diu la Borinoble, que com que eren molt més barats els hi van donar per la permuta molt més d'extensió. És un terrenys que són més difícils de cultivar, és més alt, fa més fred, però bueno, podien estar més en contacte amb la naturalesa i sense indústries properes, ni nuclears, ni grans ciutats a prop, no? I llavors allà hi ha la casa mare, diguem-ne, de la comunitat de l'Arca. Allà està enterrada Chanterelle i després està enterrat Lanza del Basto. Llavors és una finca gran que de fet dona per 3 nuclis, la Borinoble, la Frissier i el Nogaret, perquè no una comunitat de més de 50 persones comença a haver-hi problemes i és millor llavors fer-ne. Però igual que a l'Índia Gandhi feia els rams, però si el ram creia massa s'havia de fer un altre ram, no? I llavors aquests rams cooperaven, intercanviaven productes o coses d'aquestes, però cada ram o cada comunitat és autònoma i es governa per ella mateixa, no? Després de la mort de Lanza es va reformar fa 10 anys els estatuts, diguem-ne, de l'Arca, i van posar comunitat de l'Arca, no violència i espiritualitat. Són els dos pilars, no? Llavors, a les comunitats de l'Arca diuen l'economia és una economia no violenta, l'ensenyament és un ensenyament no violent, l'autoritat és una autoritat no violenta, tot és no violent. Per tant, no és que hi hagi per un costat la no violència i després altres coses, no, és que tot és no violent, no? El tema religiós, hi ha no violència d'unes religions amb les altres, que de fet no violència, Lanza explica la no violència gandiana, no? La no violència és una paraula que no és prou adequada, perquè sembla que vulgui dir diem no a la violència, i no és això. Això perquè es tradueix la paraula ahimsa. Ahimsa, traduït, és no violència. Però per en Gandhi el que ell deia no era ahimsa, era satyagraha. Llavors els seguidors de Gandhi que feien el vot de seguir-lo i per tant de ser satyagrahis, aquest vot incloïa 10
preceptes. Un era la no violència en el sentit de no fer mal, no? No violència, no fer mal, que etimològicament és el mateix que innocència. Nocere vol dir fer mal en llatí, no? Nociu, doncs innocent és que no ets nociu. Però la no violència kantiana no és només no ser nociu, és molt més, no? I llavors els 10 vots, bueno, ja no els recordaré de memòria, però estar sempre vigilant què menges, estar sempre vigilant què veus, estar sempre vigilant els teus actes, no? No només és no robaràs o altres coses així, no? Estar disposat a treballar per la justícia, no? Si has de comprar, compra més aviat al botiguer del costat que no un producte importat de Gran Bretanya o de no sé on, no? És a dir, col·laborar, bueno, ara, en la proximitat, que em diríem avui en dia el quilòmetre zero, no? Però això no sé, en aquell temps no es deia així, no? Per tant, la no violència kantiana, en Lanza té, bueno, tot un escrit sobre les 3 definicions de la no violència. Per tant, que explica això, no? Davant d'una injustícia, quines alternatives hi ha? Doncs una és davant de l'opressor, doncs baixar el cap, no? Una altra és fugir, una altra és lluitar violentment. Llavors diu, la no violència kantiana no és cap d'aquestes i és igualment oposada a cadascuna d'aquestes. No és només oposada a la violència, és oposada a totes elles, no? Que és intentar, davant de la consciència de l'opressor, que es doni compte que és injust i que capgiri el seu pensament, es doni compte que està fent injustícia i per tant es converteixi i deixi de fer injustícia, no? O sigui, l'objectiu pròpiament és aquest, no? Que precisament ara el papa Francesc, el missatge pel 1 de gener del 2017, el dia de la Jornada de la Pau, elogia explícitament aquesta no violència activa, no? Pues Lanza i les comunitats de l'Arca, la base és la no violència, però també l'espiritualitat, és a dir, no. Per què no violència? Perquè tenim un vessant espiritual, un vessant interior, i ha d'estar equilibrat l'interior amb l'exterior. Bueno, es feien unes reunions que a mesura que es va ajuntar més gent, sobretot llegir el llibre del Lanza, Approach a la vida interior, en català, Vida interior i no violència, que hi ha una primera edició i després una segona edició de publicacions de Montserrat. En castellà es diu Umbral de vida interior. En aquest llibre, més o menys, hi ha el fonament de l'ensenyament de Lanza. Altres llibres desenvolupen més un aspecte o un altre, però diria que aquest llibre és el bàsic. Llavors es van fer grupets per llegir i comentar aquest llibre. I com que eren suficientment persones per fer diversos grupets, que a cada grupet doncs, hi havia 6 o 7 persones i hi havia un que potser ja se l'havia llegit ell i ajudava els altres en els dubtes, en els comentaris o el que es volgués comentar, no? Que precisament es va anar traduint al català en aquests grupets i la traducció catalana va sortir gràcies a que aquests grupets van anar fent. Llavors el Joan Masramon va recollir, va polir totes aquestes traduccions per donar-li un estil unificat i està molt ben traduït del francès. I Publicacions de l'Abadia de Montserrat el va publicar. Però per fet el meu pare tenia bons contactes amb Montserrat i això potser va ajudar, no? Llavors, normalment eren
un cop la setmana es reunia cada grupet. I després van sortir grupets que en lloc de llegir es dedicaven al cant, perquè a l'Arca les cançons populars i les cançons religioses i altres era una cosa que es cultiva molt i hi havia algunes persones que tenien bé de música i podien dirigir un petit cor, no? I un cop al mes es reunia tothom, és a dir, a part que cada grupet es reunís un cop la setmana a la casa d'aquest o a casa d'aquell altre, un cop al mes hi havia la reunió mensual que la gent posava en comú tot el que havia fet aquest mes, el que s'hagués de comentar, o preparar els campaments que es farien a l'estiu, o quan es va fer una anada a França a la comunitat de l'Arca, doncs preparar aquesta anada, i així es va anar seguint, no? Però a l'Arca ja hi havia una tradició, que a l'estiu, allà mateix, a la Borinoble o a la Fressier, feien un campament d'una setmana. En aquest campament es feia una vida, més o menys segons deia l'ensenyament de l'Arca, i el Lanza feia una xerrada al matí i una xerrada al vespre. I duraven una setmana. Llavors nosaltres que havíem anat com a grup de Barcelona a un campament allà, no sé quin any devia ser, vam dir, bueno, doncs això es pot fer a Catalunya, el Lanza va estar d'acord, ell ja havia après castellà suficientment per poder fer xerrades en castellà, encara que a vegades naturalment feia errades, no? I llavors va buscar un lloc per fer-ho i algú coneixia els propietaris a sobre de Castellterçol i a l'ermita de Sant Julià d'Uixols, que només hi ha l'ermita amb la casa parroquial i unes runes d'una masia. Llavors, amb el permís dels propietaris, es va anar pujant cap de setmana en allà per acondicionar la zona. Ja hi havia en el grup d'amics l'Eugenio Ruesgas, que ell, encara que de professió era ferroviari, sabia fer de lampista i de treballar per preparar, per poder fer foc i poder cuinar. I amb això es va condicionar abans de l'estiu, perquè a l'estiu, durant una setmana, es va fer el campament. Es va demanar permís de fer foc, no es va demanar permís de fer un campament, pròpiament dit. Per tant, des del punt de vista legal, allò no era legal. Llavors, no sé si el primer campament o el segon va pujar la Guàrdia Civil y va a decir, aviam, ¿ustedes qué permisos tienen para hacer esto? Pues tenemos el permiso de foc, tenemos el permiso del propietario, pero no tienen permiso de reunión ni de todo esto, no, bueno. Pues a ver, 3 de ustedes que nos acompañen al cuartelillo. I llavors hi vam anar 3 i va resultar que un dels que hi havia al campament havia sigut coronel de la Guàrdia Civil, que havia passat el que en deien destinos civiles, quan en un cert moment van sobrar militars i a més l'Estat va donar la possibilitat de passar de destins militars a destins civils. I aquest home tenia un càrrec no sé si a la Diputació de Segòvia, però bueno, ell havia vingut al campament de Lanzarote. Llavors, quan ell es va presentar coronel, els ordres de coronel, i llavors la cosa va... Això era el penúltim dia del campament. Llavors van dir,
el Guàrdia Civil va dir mañana tienen que desalojar. Ells ja sabien que nosaltres pensàvem desalojar l'endemà, no? I per tant, ells no van perdre l'autoritat i nosaltres no vam haver de canviar res perquè ja pensàvem marxar l'endemà, no? Que és que la gent de baix del poble, aquests que deuen ser, havíem baixat a comprar verdures al poble, però no havíem comprat carn perquè això era vegetarià. Dins de l'ensenyament de l'Arca, la no violència respecte als animals vol dir que no es poden sacrificar animals, no es pot menjar, no? I mira, ara veiem que deuen ser aquests. Però no sé quin any va ser, va haver un incendi. Llavors des del campament es va veure l'incendi. I vam dir, doncs anem a ajudar a apagar-lo, no? I vam anar allà i vam ajudar a apagar-lo. I amb això la gent també es va mirar potser millor que abans, o menys dubtes que abans, no? Després d'aquest Centresol, a part d'un any que es va fer a Granada, es van fer a Malla, a prop de Vic. Es van fer a Malla, suposo que perquè el rector de Malla devia conèixer l'ANFA i va donar el permís no de viure a la rectoria ni vam fer res a l'església, no? Estàvem en tendes de campanya allà per dormir i es feien les xerrades habituals de matí i vespre i els campaments, bueno, a part de com a treball manual, preparar els àpats, preparar el dinar, preparar el sopar. En el cas de Castellterçol, anar a buscar aigua, perquè no hi havia aigua al lloc on es feia el campament, a dalt a Sant Julià. S'havia de baixar a buscar aigua i això després pujar amb les garrafes d'aigua plenes tenia... Hi havia molta gent pujant i baixant, no? I això ja era un treball manual important que l'Anza deia si jo a França els dic de fer un campament en un lloc on no hi ha aigua, em diria apa, en canvi aquí veig que ho feu tranquil·lament, no? A l'Anza li agradaven els campaments d'aquí, com els d'Itàlia, perquè no eren tan quadriculats com els francesos, diguem-ne, no? Per dir-ho d'alguna manera. Doncs es van fer a Malla i després ja es van deixar de fer a Catalunya i se'n van fer a altres llocs d'Espanya, a la Serranía de Béjar, província de Salamanca, es va fer a Montes Claros, a Cantàbria i no sé quins altres. I després ja a la Longuera, quan es va fundar una comunitat de l'Arca a la Longuera, que és al costat del riu Segura, província d'Albacete, però tocant a la de Múrcia. Llavors es van fer allà i després ja de la mort del Lanza, que el Lanza va morir a la Longuera, doncs ja es van fer allà, no amb el nom de campamentos, que no els agradava, sinó el nom de convivencias, i últimament es fan, però no porten el segell de l'Arca, són convivencias intergeneracionales que organitzen més aviat els fills dels amics de l'Arca de fa 30 anys, no? Bé, l'equip C es va crear per recolzar el PPB-11. El PPB-11 havia vingut amb un campament d'aquells de l'estiu i havia anat a l'Arca de França abans de fer direcció i havia parlat amb objectors de diferents països d'Europa, Països Baixos sobretot, em sembla, no? Però això ja us ho ha explicat ell mateix. Per tant, ell s'havia preparat físicament i psicològicament per resistir presó durant temps, no? Havia après a tocar la flauta, i el famós cartell del PP tocant la flauta era un dels símbols del recolzament, no? Per tant, ja el coneixíem en el PP. De l'equip C jo no hi vaig estar ficat, per tant serà més aviat la Marta Casas o alguna altra persona que hi estigués ficada, l'Àngel Requesens o la Maria Font, que es podien parlar més de l'equip OC,
o C d'objecció de consciència, esclar, no? Però jo llegia textos del Lanza, aunque jo sé francès, podia llegir els llibres del Lanza no traduïts i comentar-los, o si a les reunions es llegia un llibre del Lanza que no fos un llibre traduït, que es podia llegir capítol per capítol cada mes, un capítol, doncs jo podia anar traduint sobre la marxa, ho podia anar comentant. Suposo que vaig ser cap de grup un any, però cap de grup doncs un any era un any era l'altre, no sé què, no? Sobretot a partir de que el Jordi Maluquer ho deixés, però va ser l'Eugenio Ruegas, potser més temps, jo no sé quant temps ho va ser ni quin any, però bueno, el cap tampoc era massa important, no? He de procurar que es fessin les reunions cada mes i veure què passava. De fet, els Amics de l'Arcamp mai hem sigut una associació legalitzada, mai hem tingut un fitxer de quins són els socis, qui es dona d'alta o de baixa, és una cosa absolutament informal i que es reunien en un lloc o en un altre. Uns anys va ser amb el centre de ioga del Blai, del professor de ioga Blai, altres anys ens havíem reunit a Franciscàlia, els dels caputxins, i després ens hem reunit amb un convent de monges, que és ara el centre de Sant Felip Neri, i actualment ens reunim amb un altre convent de monges a Horta. O sigui, la cosa ha anat canviant. Jo, bueno, doncs com un any més, i potser assegurant que no es falti, no? Que el mes que ve, quin dia fem la reunió, quedem aquest dia i serem els que serem i continuem. I així, doncs, tots aquests anys. Després, esclar, jo vaig conèixer la meva dona en el grup d'Amics de l'Arca de Barcelona, no? La Maria Casas. I per tant, això també dona un lligam especial amb el grup d'Amics de l'Arca i la meva dona i les seves, el seu germà i les tres altres germanes, no? La Marta, l'Esperança i la Isabel. Bueno, suposo que gent que ha passat pels Amics de l'Arca, ha estat un temps i després ha fet altres coses, d'alguna manera l'obediència els hi ha quedat. I per tant, les altres coses que hagi fet hi hauran posat coses de la violència. Això ha passat a França també. Gent que ha passat per les comunitats de l'Arca i ha estat un temps i després ha format altres moviments, altres associacions, no? Doncs aquí a Catalunya també, no? El temps que vam ser al Casal de la Pau, que era un casal que hi havia diverses associacions i moviments per la pau, que va ser el carrer del Bruc, després el Casal de la Pau va ser el carrer Cervantes. Pues, esclar, es veiem els diferents grups, no? I en particular el MOC, el Moviment d'Exacció de Consciència, pues em sembla que havíem fet algun acte conjuntament, però jo ara no recordo això, no? Més que el grup d'amics, com el grup d'amics, cada persona reacciona, actua com pensa que ha d'actuar. Per exemple, quan en Xirinacs, davant de la Modelo, el morir Franco, fa allò d'estar-se cada dia demanant l'amnistia, doncs la meva dona i jo hi anàvem, diguem-ne, a fer-li companyia, i quan al final del dia es tancava el dia, no sé si era un quart o mitja hora de silenci, en fila, tots els que volíem ser-hi, doncs nosaltres també hi anàvem, a més la Model quedava relativament a prop de casa nostra, no? Per tant, vam recolzar Xirinacs amb aquesta acció i les altres accions de Xirinacs, quan Xirinacs
que llavors estava a Santa Maria del Camí, de rector, i va anar l'Àngel Requesens també a Santa Maria del Camí. Per això us ho explicaria l'Àngel més aviat. Nosaltres també vam recolzar, i quan el van detenir ja es va fer un dejuni a dintre mateix de l'església de Santa Maria del Camí. Jo hi vaig anar. Hi havia el Jaume Rodri també, que també és molt amic de Xirinacs, és el que ha fet el monument, és escultor, el Jaume Rodri, entre altres coses, és el que ha fet l'escultura per en Xiri allà on va morir, i és el que ha fet l'escultura per mossèn Dalmau, ara quan ha fet els 90 anys. Pues el Jaume Rodri també va ser en aquest dejuni, i no recordo quines altres persones van ser en aquest dejuni. Llavors, bueno, va venir la Guàrdia Civil i va entrar i es va fer fora i va posar fi en el dejuni aquell, no? Que van entrar armats, que nosaltres li dèiem, no poden entrar armats a dintre de l'església, però van entrar armats tranquil·lament, no? I va haver-hi allà al passeig de Sant Joan la trobada pacífica i legal que va reprimir violentament la policia, i la foto aquella de la policia atonyinant el Ferran García Fària, que era company de Xirinacs i anava també al carrer Entença a fer companyia al Xirinacs. Aquella foto es va fer famosa, no? Com aquell dia de gener. Jo no m'havia enterat que era el passeig de Sant Joan, i com que s'havia dit que seria el Parc de la Ciutadella, abans al Parc de la Ciutadella, i em vaig trobar que ja no era, no? Perquè com que era secret, la Federació d'Associacions de Veïns va anar dient als seus associats el mateix dia que era allà al final del passeig de Sant Joan. I per això la policia, que anava tota a la Ciutadella, es va veure desprevinguda i es va poder començar la sentada aquella, no? Bueno, coses d'aquestes, cadascú va fer més aviat personalment el que va creure que havia de fer, no? La de Santa Maria era una llibreria que hi havia en el triangle al costat de Santa Maria del Mar, al Fossar de les Barreres, amb una edificació que ara no existeix, ara hi ha la plaça, una edificació que aguantava el pont que anava de Santa Maria del Mar cap a l'altre costat, no? I llavors allà es venien llibres de la violència, de temes de la Índia i orientals, ioga, etc. I sota mà algun llibre clandestí, no? Com ara Los encarcelados del Gonzalo Arias. Hi havia una rebotiga que permetia fer reunions, i al pis de dalt hi havia uns tallers on la Marta Casas feia ceràmica, la seva germana Esperança Casas feia escultura, i la Dolors Jové feia esmalt, i no sé si hi havia alguna altra cosa. I un cop a la setmana la Marta feia un té, i llavors el que volia anava a prendre el té, no? Per això la Marta ho explicarà millor. La Marta i el seu marit, bueno, es va posar, que després va ser el seu marit, és l'August, que va posar de dependent a la llibreria aquesta, no? Devia ser l'any 81, perquè em sembla que ara ha fet 35 anys, sí, 35 anys d'Artesans de Pau. L'any 81 va haver-hi un dejuni que no va ser, igual va ser contra la OTAN,
Esclar, el tema del moviment contra l'OTAN, els amics de l'Arca hi vam participar al costat d'altres moviments pacifistes, no? I llavors es va organitzar un dejuni de 2 dies, em sembla. El Lluís Díaz, que havia estat en el dejuni, i que en aquell moment era dels amics de l'Arca, va dir que es podria fer un silenci per la pau. I llavors algú havia sentit a parlar que a Estrasburg es feia un silenci per la pau cada setmana. A Estrasburg i d'allà a altres llocs de l'altra banda del riu, o sigui, d'allà d'Alemanya, també hi havia silencis per la pau i es feien dies d'abans de la pau. Llavors algú va dir, bueno, doncs nosaltres fem això també, no? I es van començar a fer cada dijous de 7 a 2:15, silenci per la pau. Un silenci públic, un silenci actiu, no? De les classificacions aquestes que es fan sobre els tipus de silenci que poden haver-hi, silencis actius, silencis passius, silencis públics, silencis privats, etc. És un silenci actiu i públic. Els primers mesos es va fer davant de la catedral, però davant de la catedral era molt fosc, i passava poca gent i quedava desapercebut. Llavors de seguida es va traslladar a la plaça de Sant Jaume, davant de la Generalitat, recolzant l'esquena a la paret de la Generalitat, i amb cartells dient això és un silenci per la pau. I de seguida es van començar a fer altres cartells i a redactar uns paperets explicatius, que si la gent s'atura, llavors se li dona un paperet, no?, que explica què és, no? Cartells per la pau en general, per la no violència, denunciant aquesta injustícia o l'altra, reivindicant Gandhi, Luther King, Lanza del Basto, coses d'aquestes, denunciant el pressupost de l'estat espanyol per finalitats militars, que això, com que hi ha el centre de l'AS que fa cada any el càlcul de quants milers d'euros es gasten cada dia, no? 50.000 i pico ara en aquests moments, no? Cada dia per despeses militars, però hi ha el cartell que ho explica i que estan actualitzant perquè abans eren 40 i pico mil i ara ja són 50 o 51, no? I els aniversaris, un cartell específic, no? O sigui, l'aniversari de Hiroshima i Nagasaki es treu un cartell, recordem, no oblidem Hiroshima i Nagasaki, no? L'aniversari de Tiananmen, o altres coses, l'aniversari del naixement de Gandhi, l'aniversari de la mort de Gandhi, l'aniversari de la Declaració Universal de Drets Humans, que va ser l'última que hem posat, el dijous més proper a l'aniversari es posen aquells cartells. A l'època que al País Basc hi havia tants morts, també es posava un cartell copiant el que va fer Gest per la Pau al País Basc. Però és que Gest per la Pau al País Basc, l'endemà de la mort violenta, sortien a diversos municipis del País Basc amb uns cartells, no? Tant si la mort era causada per ETA com si era causada pel GAL. Quan són causades per la policia és més difícil de determinar si hi havia hagut tortures i hi havia mort la persona com a conseqüència de tortures, no? I per tant, si no estava clara la cosa, no podies posar el cartell, no? Però quan Lassa i Zabala sí que va quedar clar que era una actuació
dels serveis secrets espanyols, no? Llavors nosaltres no ho feia l'endemà, sinó el dijous següent. Llavors hi va haver un temps que pràcticament cada dijous s'havia de posar un cartell, no pel mort, sinó pel plural, pels morts que hi ha hagut aquesta setmana per la violència del País Basc, no? Això va durar el temps que va durar tot el tema aquest del País Basc, no? Llavors, als artesans de la pau també hi ha hagut alts i baixos, i dijous que hi ha més gent, dijous que hi ha molt poca gent, dijous que passa algun conegut de fora de Barcelona, que passa a Barcelona, i si és amic, doncs procura que la seva vinguda sigui el dijous per poder venir a les 7 de la tarda a la plaça de Sant Jaume, no? Bueno, quan ens van donar el premi, com es diu, Memorial Joan 23, ja es van dir, el van donar oficialment a la meva dona i a mi. Dir, a on voleu que us entregui el premi, no? Llavors cadascú que ha tingut el premi que us dona cada any diu, i nosaltres vam dir, doncs a la plaça de Sant Jaume, a l'acabar un silenci d'artesans de pau. Llavors aquell dia, esclar, hi havia molta més gent, igual hi havia 100 persones, però esclar, habitualment no, habitualment són 8, 10, o com a mínim 4, aviam, dijous passat devíem ser 9, perquè hi ha gent que ho mira, es llegeix el cartellet, el paperet, i s'hi posa. I que, clar, si falta un quart per acabar, només està un quart, però és una persona que no ha fet mai un silenci, mitja hora és molt, eh? O sigui, hi ha hagut persones que han començat a venir, i han començat a venir 10 minuts, i de mica en mica ho han anat allargant, fins a aguantar mitja hora de silenci públic per la pau, no? Que la gent passa i et mira i aguantes la mirada de cada un que et mira, no? I, bueno, és tot això, no? Doncs el dia aquell que es van donar el premi, doncs aquell dia va caure un xàfec que jo no he vist mai a la plaça de Sant Jaume, un xàfec com aquell, no? Que no és que hi haguessin petites basses d'aigua, és que tota la plaça era una bassa d'aigua, no? I llavors, com que algú coneixia la Itziar González, que era regidora de l'Ajuntament en aquell moment, ella va gestionar que es poguessin ficar a dintre de l'Ajuntament en l'atri d'entrada, diguem-ne, no? I allà ja a cobert es va poder fer la cerimònia, diguem-ne, oficial de la vídua del Víctor Seix, que ens donés dels paperets corresponents. El nucli fundacional dels artesans de la pau van ser amics de l'Arca. No tots els amics de l'Arca, però uns quants amics de l'Arca. El Lluís Díaz i nosaltres i algú més, no? Després s'hi ha afegit gent que no és amic de l'Arca. En particular, quan es va fer aquell dejuni per les guerres a l'antiga Iugoslàvia, un dejuni que es va fer a la universitat, a l'edifici històric de la universitat. Allà em sembla que es va conèixer alguna altra gent i va venir després els dejunis. Per tant, diguem-ne, oficialment no és el mateix. Hi ha amics de l'Arca que no són dels artesans de la pau, i hi ha artesans de la pau que no són dels amics de l'Arca. I als artesans de la pau hi ha gent que ha vingut una temporada i després ha deixat de venir, i en canvi després s'ha afegit altra gent i ha estat una temporada i després continua o ha deixat de venir. Això va com va, no? Però diguem-ne, el nucli que dona més continuïtat sí que són persones que som amics de l'Arca, no? Bueno, hi havia el tema del Jan Gos i el Moviment Internacional de la Reconciliació, el MIR, amb sigles franceses, el Moviment Internacional de la Reconciliació, i IFOR, en sigles angleses, no?
International Fellowship for Reconciliation. Els secretaris del MIR eren el Jan Gos i la Hildegard Mair. Era un matrimoni molt curiós perquè ell era francès, no gens intel·lectual, de fet era ferroviari, i en canvi ella era austríaca, intel·lectual, filla d'un catedràtic d'universitat, no? I que semblava que no haguessin de lligar i en canvi lligava molt bé. Llavors ells van ser secretaris del MIR durant molt temps, quan el Jan Gos ja va morir. Ella estava retirada a Viena, no sé si encara és viva o no. Ells van organitzar a Viena una trobada est-oest. La Maria i jo hi vam anar quan encara no érem casats ni nuvis ni res, però ja érem dels Amics de l'Arca. I el Joan Botam també hi va anar, no sé si us n'ha parlat. Aquella trobada est-oest hi havia gent d'església i d'intel·lectualitat de l'est, de Rússia i països satèl·lits, i de l'oest, no només d'Europa, sinó d'Amèrica. I em sembla que va ser la primera vegada que Rússia va deixar permís perquè aquella gent de Rússia pogués viatjar fins a Viena, no? Llavors, tot el tema del MIR és... Bueno, jo no el conec prou bé perquè jo no he estat mai pròpiament membre del MIR, no? Vaig estar a aquella trobada de Viena, després quan el Jan Gos va venir a Barcelona doncs vam organitzar unes xerrades del Jan Gos. El Jan Gos i la dona i la Hildegard es dedicaven a viatjar pel món predicant la no violència. I en particular, el més conegut és a les Filipines. Ells van fer uns seminaris de no violència a les Filipines i van formar centenars de gent, i aquesta gent va ser la que va promoure el moviment per derrocar el Marcos i la dona, que ara amb el nou president de Filipines tornen a reivindicar-ho, no? Però va ser un moviment popular i un moviment no violent, i en gran part és gràcies als seminaris que va realitzar el Jan Gos i la dona, no? Per tant, no voldria que s'oblidés el tema del Jan Gos. També van estar per l'Amèrica Llatina, perquè van aprendre el castellà també, i per altres llocs del món, no? I el llibre aquell, l'Evangeli de la no violència, està traduït al castellà i és un dels llibres que jo recomanaria, no només els llibres del Lanza, sinó del Jan Gos, no? Bueno, les brigades, jo no sóc el més indicat tampoc per parlar-me, no? La Gabriela Serra us parlarà de les brigades de pau, perquè ella va ser brigadista a Guatemala i El Salvador també, em sembla, no? Jo simplement vaig ser durant un temps, després ja no, del grup de Barcelona que recolzava brigades de pau. Recolzava el grup de Colòmbia, els periodistes que hi havia a Colòmbia, la conca baixa del riu Magdalena, que allà hi havia més problemes i per tant hi havia brigadistes recolzant els activistes, i després altres temes, no? Però després el grup de Barcelona de recolzament a brigades hi va haver-hi algun conflicte i es va dissoldre provisionalment i ho van agafar del País Basc sobretot, no? Ara el principal grup de recolzament a brigades a l'estat espanyol està al País Basc. Bueno, jo segueixo col·laborant en el sentit que pagues una quota i t'envien el butlletí, però res més, no? Igual que el Carri, després el Carri al País Basc, doncs també et fas soci, pagues una quota i t'envien el butlletí o altres coses. Per això simplement ser soci
com un soci més, no? Igual que Fundació per la Pau, Justícia i Pau, o coses d'aquestes. Bueno, el moviment anti-OTAN, em sembla que vaig fer algunes conferències amb alguna facultat universitària, però això no me'n recordo, això és de la Picó. Estaven ficats, igual que altres moviments, bueno, tot el pacifisme estaven ficats amb el tema anti-OTAN. De fet, a Catalunya va guanyar el no a l'OTAN, no? Hi havia una consciència més anti-OTAN aquí, que hi era al País Basc, que no a altres llocs, no? Però allò va ser... I després, bueno... I els moviments... El tema de l'Iraq també vam anar a fer les grans manis contra la invasió de l'Iraq, no? Que se suposa que no van aconseguir que no invadissin l'Iraq, però van aconseguir que els retrasessin uns quants mesos. Que aquests mesos s'haguessin pogut adonar, o bueno, potser ja ho sabien, no? Que no hi havia armes de destrucció massiva, que era l'excusa. Bueno, de manis he anat a moltes, però això... I ara el tema de la guerra de Síria, doncs també hem anat a manis. De fet, els artesans de la pau, un dels cartells, és des de ja fa 5 anys que va començar la guerra a Síria, no? Doncs ja deu fer 4 anys i mig que hi ha un cartell que diu solidaritat amb el poble de Síria, que una vegada va passar una parella de Síria per la plaça de Sant Jaume i es van poder fotografiar pel cartell aquest que tenim nosaltres posats, no? I ara no sé si aquest dijous hi ha la mànim, la concentració per la pau a Síria o no hi és, no? O sigui, el moviment, la plataforma Aturem la Guerra, que per nosaltres també hem anat com a amics de l'Arca i artesans de pau en alguns actes dels que ha organitzat la plataforma Aturem la Guerra. En aquests volen fer cada mes una concentració a la plaça de Sant Jaume per la pau a Síria. Que la de l'octubre la van fer a les 7 i llavors nosaltres estàvem al costat de la plaça com a artesans amb un cartell per Síria i ells estaven a l'altre costat de la plaça, no? I vam parlar i amb el Francesc Tobau vam quedar que ells la farien a les 7:30 quan nosaltres acabem. I així nosaltres podem afegir com a artesans a la seva per Síria, que no sé si ara el dia 22 de l'any passat n'hi ha o no n'hi ha, ho he de consultar, no? Però el gener sí que està convocada ja. I és que a totes les guerres els artes de pau han posat cartells contra la guerra d'això, contra la guerra d'allò, contra la invasió de l'Iraq, contra... En Manfred Llosa era amic de l'Arca, va estar molts anys en el grup d'Amics de l'Arca. Home, ell és actiu. Ell no és de parlar, sinó d'actuar. Així com a mi em passa més enllà del revés, doncs ell... Home, és un puntal de la reverència. Bueno, ell va estar a la marxa pel Pepe Unza i per tant va ser empresonat, un dels 6 o 7 espanyols que van ser empresonats. En Dalmau jo no l'he conegut directament gaire. Hem coincidit més d'una vegada, no? I sé que era molt amic d'en Xirinacs i molt amic del Francesc Botey, el germà del Jaume Botey, no? Suposo que el Jaume Botey us ha parlat del seu germà i Francesc, i per és el Francesc del Dalmau. Jo no l'he conegut pròpiament molt i ell ha tingut iniciatives en les quals jo no he estat involucrat. El 30 de gener, que és l'aniversari de la mort de Gandhi, i que es commemora el dia escolar de la Reverència en la Pau, el DENIP,
que va fundar aquell mallorquí. Doncs abans, la Federació Catalana d'ONGs per la Pau, que després es va fusionar amb les altres 3 federacions i ara es diu la FEDE.cat, Organitzacions per la Justícia Global. Quan era Federació Catalana d'ONGs per la Pau, cada 30 de gener organitzava un acte als Jardins Gandhi de Barcelona, on hi ha l'estàtua de Gandhi feta pel Pérez Esquivel. Feia un acte en honor de Gandhi. Llavors, totes les associacions de la Federació Catalana d'ONGs per la Pau, i en aquesta federació hi som els Amics de l'Arca i hi som els altres de la Pau, feien un acte. Llavors, el del Mao havia vingut alguna vegada i havia llegit alguna cosa. Bueno, l'Àngel Recasens és una històrica, diríem, no? Ha estat als Amics de l'Arca. Bueno, ella és molt amiga de totes les germanes Casas, no? Ha estat als Amics de l'Arca, va viure un temps, no sé si un any a l'Arca de França, va viure un temps amb en Xirinacs, no pròpiament a Santa Maria del Camí, on vivien els Xirinacs i la Vicenta i el fill de la Vicenta, sinó en una espècie d'ermita a prop, i per tant coneix també el tema Xirinacs. I ara a vegades ve el silenci dels Germans de la Pau i a vegades ve a les reunions dels Amics de l'Arca. Jo la considero una amiga de l'Arca. Però de fet, com que no donem mai de baixa ni d'alta a ningú, sinó que venen o no venen, doncs... Eugenio Ruesgas va ser un puntal dels Amics de l'Arca, no? Ell i la dona, l'Hortènsia, perquè ell sense la dona no hagués pogut fer tot el que va fer, no? Ell es va apuntar als Amics de l'Arca, va ajudar molt en el tema dels campaments de Sant Julià, de sobre Castellterçol, no només físicament a condicionar l'espai, sinó també amb tota l'organització, amb tota la gestió dels que s'apuntaven, els que pagaven, deixaven de pagar o el que fos, i després els Amics de l'Arca donant-li continuïtat, no? En el moment que va haver-hi un conflicte dintre dels Amics de l'Arca, doncs l'Eugenio va agafar i li va donar continuïtat i gràcies a ell, doncs, bueno, ha tingut continuïtat, no? Home, en Gonzalo Arias, jo no l'he conegut tant com algú altre, no sé qui us en podria parlar millor, però un fill us podria parlar millor, no? Perquè ell tenia 8 fills, recordo bé, no? El Gonzalo Arias és famós sobretot pel llibre Los Encarcelados. Ell professionalment era traductor, i per tant ell estava, no sé si era a la ONU de Ginebra, fent traducció simultània a les sessions, no? Ell parlava diverses llengües i ell va tenir la idea aquesta de sortir al carrer en ple franquisme dient «Pido elecciones libres a la jefatura del Estado». I va publicar aquell llibre, va escriure aquell llibre que va circular clandestinament, esclar. Però deia, el dia tal, del año tal, saldré a la calle con este cartel. I va sortir con este cartel i naturalment la policia el va detenir. I aquella altra persona que havia dit el llibre va sortir també amb el cartell a Alacant, no era? També el van detenir, no? I va fer presó. Ell és un no violent, al mateix temps actiu i intel·lectual. Ell té escrit aquest llibre sobre com l'estat espanyol hauria d'organitzar sense exèrcit amb una defensa popular no violenta.
i va demanar que les Cortes Espanyoles discutissin el que ell diu en aquest llibre, que les Cortes Espanyoles no val perquè saber res, no? I ha escrit altres coses, no? I la nova edició de Los Encarcelados, ja oficial, explicant no només la primera part, sinó després com va anar, de veritat, quan ell va sortir, el que li va passar empresonat, tot això és un llibre, diguem-ne, històric dintre de la no violència a l'estat espanyol, no?